Bon dia a tothom. Aquesta és una situació que he viscut molt sovint. La meva dona, la Mariel, és d'origen argentí. Va arribar a Catalunya fa molts anys, ha après el català i el parla correctament. Però a molts catalans se li adrecen en castellà. Serà pel fet que identifiquen els seus trets físics com els d'alguna persona que no ha nascut aquí, vés a saber. La qüestió és que, tot i que la Mariel continua la conversa en perfecte català, l'altra persona la manté en castellà. Aquesta és una situació injusta, perquè el català és la nostra llengua i la Mariel l'ha triada com a idioma propi. Segurament molta gent que ve de fora té aquesta mateixa intenció, però si nosaltres no els hi parlem en català, menys-tenim la nostra llengua i a ells no els paga la pena l'esforç d'aprendre-la. En certa manera, els estem dient que nosaltres som una comunitat de la qual no formaran mai part. Així és que quan entro en contacte per primer cop amb alguna persona, li parlo en català. Si hi ha dificultats, si aquesta persona de bona fe no l'entén, podem arribar a algun acord. Però el català és bàsic per comunicar-se. Per comunicar-se aquí. Perquè la gent que ve de fora sàpiga que existeix, l'aprengui i pugui considerar que Catalunya també és casa seva. Soc Manel Barceló. Mantinc el català.